Cada vegada que regiro cendra, trobo fòssils de síl·labes i contes perduts que es regiren sota la llosa de tanta pedra futura que cella amiga enfoca. Taló, turmell, mitges, clares, i una mà que vol omplir copa. Vodka, gin tònic, JB, i la copa marcada. Futur que n'esvaeix cendra de golafre, àpat de moltes mitges esquinçades pel fuet de tants contes esgarrats. Trontolla per una cella molt propera i la promesa de llosa. De cara a cara contra la gran llosa s'inicia cursa que trenca copa metàl·lica i retalla negra cella promesa. D'essència feia cendra clara. Sembla bona reina de contes futurs i no porta rímel ni mitges. No miris paisatges, ni compris mitges, cares, quan facis viatge a la llosa llunyana. Ni classes falses ni contes estranys. Cadascú és prou per cada copa trencada, i és així que esdevé la cendra més compacta quan difumina cella. I boig de tanta cella oberta, em col·loco al cap unes mitges opaques i atraco sol altra cendra poderosa i convicta d'una llosa guanyada lentament per alta copa altiva. No és tan sols record de contes, i forta l'empremta de subtils contes que em traeixen. No tiro camí a cella, closa, i perboco per la millor copa coneguda. No vull sinó les mitges que molsin pacientment prima llosa veïna i li donin sabor de cendra. Compro la cendra millor si tinc contes de moltes lloses i alta tinc la cella si miro les mitges i refaig copes.